Bon dia. Avui estem una vesprada més en el millor programa de la televisió valenciana. Benvinguts a Noticís. Des del Mestalla fet fins al deportista correguent. Benvinguts a Noticís. Avui anem a veure des del nou Mestalla per vi fet al científic Sergi, que ens ha donat una entrevista per a parlar del nou ADN Pokémon que ha descobert. També anem a parlar dels hackers russos que han desactivat internet en tot el país i una notícia molt trista, el col·legi Samina Samina en Àfrica, on hi ha uns xiquets encerrats. Tot això en el programa d'avui. Ara anem a parlar de la notícia més important. El ciberatac rus? No, el nou ADN Pokémon. No, hombre, no, el nou camp del València. Ah, clar que sí. Connectem amb Marcos Cambres, corresponsal de Clar que sí. Noticís. Bon dia, Àngel i Jaume. Així estem en la inauguració del nou Mestalla. Bon dia. Vaig a fer-les unes preguntes a aquests arquitectes del nou Mestalla. De què està fet la xespa? Està fet d'un material anomenat burke, que ve de Nova Zelanda. Com és de gran el nou Mestalla? És menys gran que l'anterior Mestalla, perquè no hi ha diners per a més. Quant l'ha costat a Peter Lim el nou Mestalla? L'ha costat aproximadament 80 milions d'euros. Quan ha hagut ferits en l'inauguració? Sí, han resultat 3 morts i 8 ferits de gravetat. Fins així la inauguració del nou Mestalla. Tornem la connexió a Àngel i Jaume. Últimes hores. Un hacker ha desactivat internet en tota Rússia. Sí, al parecer el hacker ha utilitzat una vulnerabilitat coneguda com Log4Shell V2. S'ha infiltrat a l'ordinador del govern, desactivat l'internet en tot el país i, además, creant una botnet massiva. Jaume, pots parlar en cristià? A veure, per a faves com tu. Bàsicament, els hackers s'han infiltrat a l'ordinador del govern, han desactivat l'internet i ara estan minant bitcoins. Bueno, connectem amb ells. Así es, Jaime, gracias. Al parecer, un grup de hackers han desinstalat tots els videojocs a Rússia i han desconnectat tot l'internet. Un gamers s'han costat que estaven jugant i de repente se les va apagar tot, igual que a tot el país. Uns especialistes d'informàtica estan intentant solucionar el problema. Aquesta és l'única informació que tenim. Connectem amb vosaltres. Connectem amb Marina i Núria des de la Universitat de Harvard, als Estats Units, on han pogut fer una entrevista amb el científic Sergi, que ha descobert el nou ADN Pokémon. Al parecer ja pots tindre un hamster grou amb superpoders. Hola, bon dia. Avui en la Universitat de Harvard han creat Pokémons. El científic Sergio Gómez ha creat 3 Pokémons amb l'ADN de diversos animals. Els Pokémons que ha creat han sigut Bulbasaur, Pikachu i Squirtle i han sigut creats aquest 28 de març. Hem arribat a un moment que la biotecnologia ha alcançat metes les quals fa 12 anys eren inimaginables. I avui el científic Sergio Gómez ens ha aconseguit una entrevista. Hola, Sergio. Hola. Com vas a crear els Pokémons? Con la tecnología puta. ¿Cuál es el teu Pokémon favorit? Bulbasaur. Com vas a crear a Bulbasaur? Erizo. Tortuga. Totes aquestes combinacions són molt interessants i ha sigut un honor fer-te una entrevista. Adeu. Adeu. I ara sí, tornem amb Àngel i Jaume. Sí, la biotecnologia ha evolucionat a uns nivells que fa 10 anys eren inimaginables. I canviant de tema, en el col·legi Samina Samina hi ha uns xiquets tancats. Anem a connectar amb les nostres corresponsals. Bon dia, xics. Soc Paula i, com han dit, un grup de 5 xiquets s'han quedat tancats en el col·legi Samina Samina. Sí, Paula, com t'ho dic, en el col·legi Samina Samina fa 6 hores s'han quedat uns 5 xiquets d'uns 15 anys, així mateix, en Àfrica. Mentre exploraven es van caure per un sol de fusta podrida. Ara mateix, és a dir, fa uns 20 minuts, una veïna ha vist com un dels 5 xiquets ha eixit del col·legi abandonat. Està un poquet assustat, però amb l'ajuda dels bombers i policies s'ha pogut eixir. Ja ha arribat a la seva casa, amb els seus familiars. Ja comunicarem novetats. Fins la pròxima. Fins la pròxima, xics. Esperem que se recuperen. I canviant de notícia, en el bioparc una científica ha descobert que els animals parlen. Alguns ja ho feien abans. Connectem amb Felles.
Hola, Jaume. Hola, Àngel. Estic en Laia i en Daniel a les meues d'estics. M'estan dient que els animals comencen a parlar. A la meua dreta tinc a Daniela, la biòloga que s'encarrega de les girafes, i a la meua esquerra tinc a Laia, la biòloga que cuida els lleons. Le vaig a fer unes preguntes. Com ha passat tot això? Jo estava tranquil·lament jugant amb les meues companyes les girafes, quan de repent m'han començat a parlar. Jo m'he quedat molt sorpresa. Això m'ha corregut a les 5 i 5 de la vesprada. A mi m'ha corregut a les 6 i 8 de la vesprada. M'he quedat molt sorpresa perquè a mi m'han dit que li agradava fer amics. Com haveu reaccionat quan han començat a parlar? Jo he reaccionat molt sorpresa, ja que és una cosa nova en el món. Jo pensava que estava en un conte de fantasia i quan m'han parlat m'han dit que el menjar està riquíssim i que se'l passen molt bé amb les seues companyes les girafes. Jo he reaccionat molt feliç perquè m'he sorprendit molt al saber que m'estaven parlant a mi. A on ha corregut? Això ha corregut al Bioparc del centre de València. Per què ha corregut? Ha corregut perquè s'ha fet una anomalia genètica gràcies a l'estudi de Barcelona. Gràcies als seus científics perquè han elaborat tant aquesta idea i anem fent tècniques. Bueno, moltes gràcies per la vostra informació. Li torno la connexió a Àngel i a Jaume. En altres notícies, Marc i Xavi ens van a contar com ha sigut l'atrac al Bac de Paul. Al pareixer, els atracadors van estar encaputxats i van furtar més de 10 milions de paulitos. Connectem amb Marc. Gràcies, Àngel i Jaume. Uns atracadors atraquen un banc de paulitos. Encara no es sap a on van entrar, però es ve que hi ha molts jocs d'entrades. Els lladres s'han portat molts paulitos, aproximadament 10 milions. Afortunadament no ha mort ninguna persona. Desafortunadament s'han escapat en 2 motocicletes. Ara mateix estan escapant per el carrer 201, avenida Superidol de Matarana. Fins aquí la notícia. Fins aquí la notícia. Passem la connexió. I canviant de tema, les nostres corresponsals falleres volen contar-nos quina és la falla més gran de València. Que notícia més ardenta, ja es nota el caloret fallera. Bona vesprada, estic en el carrer del Foc, on està la falla guanyadora de València. Aquesta falla mireix 95 metres d'altura. Ha sigut molt emocionant aquest premi. Sí, la veritat és que ha sigut molt emocionant. Estic molt orgullosa, no me'n vaig creure quan vàrem guanyat. Els artistes falleres es van esforçar molt. Sí, és veritat, és la falla més bonica que he vist en la meva vida. Moltes gràcies, porten des de març de 2021 fent-la. Sí, la temàtica és molt original. Està basada en el Covid-19, les sanitaris i les vacunes. Moltes gràcies per explicar-me el teu funcionament de la teua falla. Gràcies, de res. Passem la connexió amb Jaume i Àngel. Saps que s'ha batut un rècord mundial i l'ha batut un valencià? Bé, el de la gràcia el tinc jo. No, clar que sí. Connectem amb els corresponsals. Hola, Jaume. Hola, Àngel. Avui vaig a dir una de les notícies més importants de València. Es tracta de 2 atletes que han batut 2 rècords en les pistes del riu. Jorge Sánchez Pedrero ha batut el rècord dels 60 metres llisos en 8,6 segons i Carlos Madrid García ha batut el rècord de relleus 4% en 53 segons i 23 centèsimes. Ara anem a fer unes quantes preguntes sobre la competició. La primera pregunta, com us heu sentit i us ha costat molt? Jo estic molt content per haver deixat empremta a València i m'ha costat molt perquè aquell dia les pistes estaven encharcades i era mi primera competició. A mi m'ha costat molt arribar fins ací. He tingut que estar entrenant molt per obtindre aquest gran premi. Segona pregunta, què roba portàveu a la competició? Jo portava un xandall del València, que és el meu equip favorit. I jo portava una camiseta del meu club, Rasan, unes malles esportives i aquestes sabatilles de claus. I he guanyat aquesta medalla al salt de longitud. Moltes gràcies. Ara demanem la connexió a Àngel i Jaume.
L'última notícia del dia és que s'ha inaugurat un nou centre comercial. Mare Déu, és més gran que València. Jo no aniria a la meva dona per ahí. Pues sí. Bueno, anem a connectar amb les nostres corresponsals, Aitana i Adriana. Hola a tots, i com ha dit Jaume, es va inaugurar un nou centre comercial en 2024. Sí, companya, el nou centre comercial compta amb més de 50 plantes i 200 tendes. Exacte, també compta amb 2 piscines d'oles i un camp de futbol. També per als dormilons hi ha 2 hotels càpsula a la planta 20 i un hotel de 5 estrelles a la planta 56. Que no se t'obliden els restaurants. Hi ha 37 restaurants de molts països com Índia, Japó i Mèxic i 10 bufets lliures. Per si voleu anar, està al costat dels Ciutats de Arts i les Ciències. Les avisarem si tenim més informació. Bon dia i es passem la connexió. Crec que caldria fer anar a comprar paraigües a aquest centre comercial. Bueno, aún no ho sabem. Anem a parlar amb la nostra companya Lucía del temps. Hola, bon dia. Vaig informar de quin oratge va fer a les pròximes hores a la nostra comunitat. Durant tot el dia de demà predominarà el bon temps, donarà lloc a un dia totalment assolellat. Només podrien remarcar algo de vent a les comarques del nord de Castelló. Els pròxims dies hi haurà una borrasca durant tot el dia, baixarà les temperatures i podrien arribar als 7 graus en el sud d'Alacant. En València amaneixerà plourent i durant el dia s'anirà despejant. Aquestes són les temperatures màximes i mínimes d'algunes poblacions de la nostra comunitat. Moltes gràcies per vostra atenció i nos veiem el pròxim dia. I és fins així el millor programa de la vesprà. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu. Fins demà. Bon dia, Àngel i Xaume. Aquí estiguem en la inauguració del nou Mestalla. Vaig... Muy bien. Més gran que l'anterior nou Mestalla. Bon dia, Àngel i Xaume. Aquí estem en la inauguració. Bon dia, Àngel i Xaume. Així estem en l'inaugurament. Així estem? Així estem. Me he olvidado. Han quedat tancats, no l'he hecho mal. Ho has dit bé? No, del col·legi no l'he hecho mal. Ai, és que me lío. Comencem a liar. Bon dia. Hoy estem... Me trabado. Torna a començar. Vale. Que has mirado para abajo, Ángel. Que no, que hay que tallar, ¿no? Ah, bueno, Pero, sí, pero como has dicho que no corta. Espérate que quedó de la... Tío, Ángel, ¿eh? Ay, me he rayado. Trabado. Mira. Está bien. Venga, va. Los superpoderes. Los superpoderes. Los superpoderes. ¿Qué no sabéis fastidiar? Sergio, ¿qué tal? Bien. Venga, va, canta despacito. Despacito. No. ¿Cómo sigue? Mi date... me equivoco. ¿Qué día, tío? A Castellón arriba. Sí, ya que sea el sur de Castelló.